Quan estava a la universitat estudiant antropologia hi havia una assignatura que era de rituals i m'interessava molt, no? I quan vaig venir aquí a viure a Caldes, amb tota la història que té Caldes de bruixes, i el Vallès en general, però bueno, després va donar un giro i total, i ja no ens vam quedar aquí, sinó ens vam anar més lluny, no? Vaig trucar a la Isabel i li vaig dir que si tenia ganes d'escriure amb mi, i em va dir que sí. I llavors, bueno, en ple confinament ens vam posar des de casa d'una i des de casa d'una altra a treballar. Vam buscar dones que fossin totalment diferents les unes de les altres. Vam començar al principi de la història. Bé que també ens haguéssim pogut anar a la Bíblia, perquè ja parlava de les bruixes d'Endor, no? Però vam començar amb Hipàtia d'Alejandria i vam acabar al segle XX, com aquell que diu, amb la bruixa la vampira del Raval. Sí, vam voler fer un ventall diferent de dones, també dones diferents, perquè unes eren camperoles, altres eren reines, nenes. A diferents llocs del món podíem trobar bruixes, no? L'acusació era general. També haguéssim pogut investigar a l'Àfrica i a l'Índia, que bueno, això ho hem deixat potser per més endavant, però també, vull dir, a tots els continents arribaven les acusacions de bruixes, no? Llavors hem volgut buscar una pinzelladeta però sobretot va ser al nord d'Europa, Alemanya, Irlanda, Anglaterra, va ser el més escandalós amb aquest tema. Hi ha 22 històries, hem escrit 11 cada una, i després de cada història de cada una hem aportat coses. Vull dir, hem ampliat o hem corregit la història una de l'altra. L'edat mitjana fins a 1700, que va acabar ja la persecució, però el flux més important va ser 1600, 1611, aquesta franja. A l'any del diluvi, que va ser quan va haver-hi tantes destrosses que se les va acusar amb elles, no? Es carregaven de tot, de les pestes, de les malalties, dels avortaments, de les males collites, tot era culpa d'elles. Per ser dona, és que era un sistema feudal en què qualsevol home tenia poder sobre elles i, clar, antropològicament ja és una cosa de sempre, que la dona ha estat en minoria i no ha tingut cap valor, no? I clar, era molt fàcil. A més, moltes d'elles eren nouvingudes de fora per coneixements, per lloc social que desenvolupaven, per ser autònomes, per ser valentes, però dones. També expliquem d'alguna bruixa que ha sigut reina, ha sigut la Quintrà, la mateixa, era una dona de Xile superpoderosa, terratenient, però aquestes no les mataven. La diferència és que les poderoses no les mataven. A les que eren més pobres i no tenien un home que les protegís, aquestes acabaven la majoria mortes. Al contrari del que es pensa, la Iglésia va servir, en el cas d'Espanya, per protegir-les. Sí. Els que acusaven més i els que sentenciaven més a les bruixes van ser els batlles a nivell local, no? Però l'Església estava més preocupada per l'heretgia que per les bruixes. Sí que van haver-hi casos de membres de l'Església que van estar ficats. De fet, el martillo de brujas és de dos sacerdots, no? Però que era el manual. El manual es va escriure, va tenir tantes edicions quasi com la Bíblia en el seu moment. Però en general, molts no van ser els capellans, van ser els governs locals. Vull dir que sí que n'hi havia, però no van ser els pitjors. A Espanya, dic, fora sí. Aquí tots prenien tajada de la detenció d'una dona. Des el que portava la llenya, el notari, tothom aquí era un negoci. De fet, aquí va haver-hi el negoci de les bruixes, no es deia?
Vull dir, però no era el més cruel l'Església en aquest cas, no? Va haver-hi llocs que sí, però... De fet, aquesta que et dic de Sevilla, li van donar... L'Església li deia renega, renega, renega perquè no la matessin. Vull dir que d'alguna manera li tiraven un cable perquè no fos penjada ni cremada. Vull dir, i ella no es va retractar, no? Però vull dir que li tiraven unes polletes perquè ella probablement hi hagués acabat a la presó, però no torturada, no? Se'ls ha de donar veu perquè va ser un escàndal. Allò va ser un feminicidi acceptat i incitat. Comptabilitzem el que podem trobar, però és que va ser molt més. Si tenim un 10, devia ser un 100. Vull dir, és que morien, vull dir, pensa que tenien contractats inclús buscadors de bruixes a sou. Vull dir, que és que era una persecució, vull dir, era molt fàcil. Dones que tenien... Els marits estaven a la guerra, estaven soles, tenien possessions, s'havien de pagar el seu propi judici. És que era un negoci, el negoci de les bruixes. De fet, va ser on van matar més bruixes, a Caldes. I no hem treballat aquest tema a fons, però sí que ho volíem deixar perquè penso que dona per un llibre sencer i estamos en ello, però va ser, no sé si van ser 16 les dones mortes i acusades moltíssimes. Va ser un fenomen en cadena, vull dir, clar, va haver-hi les tortures, aquí es van torturar molt fort a les dones, vull dir, i moltes van estar mesos i mesos a les presons. Vull dir, n'hi ha documents de com se les va torturar, va ser molt ferotge el tema. I llavors, quan te trobes així, has de dir un nom, perquè si no, no paren de torturar-te. I aquí es va donar aquest fenomen que van començar unes a acusar amb unes altres, però per això, perquè es va torturar d'una manera, jo diria escandalosa, aquí a Caldes, a les dones. Alguna va poder salvar-se, però moltes no van morir cremades, perquè aquí no es cremaven, però penjades. No sé per què, en concret, perquè ja ho investigarem, però aquí els judicis es van centralitzar a Caldes, de molts pobles del voltant. I clar, sapigués si eren nascudes aquí, a Castellà o a Terrassa. A Sentmenat va haver-hi també alguna, vull dir que, clar, era una mica... Perquè millor eren nascudes aquí però vivien allà, s'havien casat. El que m'ha cridat molt l'atenció és la crueldat. Com es pot arribar a fer això a les dones, no? No van tenir la més mínima pietat, vull dir que van aplicar les pitjors tortures i va ser... Jo crec que és un moment de la història molt trist per les dones. N'hi havia proves d'aigua, n'hi havia desmembraments, n'hi havia... Se les despullava en aquella època, imagina't el pudor que tenien moltes dones, moltes eren velles. Vull dir, és que la tortura va ser psicològica, física, va ser terrible. Al llibre mateix expliquem que tenim una nena de 13 anys, el Donsa Rosa. Vull dir, tenim dones guapíssimes i amb poder, i vull dir, no n'hi havia un prototip de dona, vull dir, però la història també ha volgut posar el seu granet d'arena i posar-les amb una berruga i amb una escombra volant, no? Però res que veure. Moltes van ser molt valentes, sabien quin era el seu final i es van defensar d'una manera molt valenta, molt valenta. És igual, sabien que les matarien i moltes es van negar a acusar altres i moltes van dir el que pensaven, no? Hi havia alguna que inclús li deien la doctora, vull dir que analitzava l'orina i
i adivinava malalties, no? Vull dir, eren dones amb uns coneixements, sobretot de generació en generació, moltes arboristes, moltes... Bueno, per exemple, aquesta que et dic, la nena curava els gotornons, vull dir que per això era coneguda, no? I, bueno, eren dones amb uns coneixements, no? O un poder, perquè n'hi havia dones que no tenien coneixements, però tenien molt de poder i feien ombra als homes, no? Després, per exemple, tenim una que és una de Sevilla, que era una monja, i aquesta pues, es ficava al llit amb els capellans i, clar, amb ella la van ajusticiar, però els capellans no. Sí, sí. Si creus que avui en dia també a altres llocs del món està passant, crec que no acaba mai. A l'Àfrica estan acusant a dones de bruixes, a la Índia. Vull dir que jo crec que no ha acabat. Però bueno, aquí va acabar, 1700 van ser els últims casos de bruixes. Vull dir, va haver-hi algun puntual, però ja 1700 ja va ser els anys que la cosa va afluixar.